Bones! Festes, us desitja l'escola, bressol, els pins de Santa Perpètua. Estimats Reis Mags de l'Orient! Aquest any l'escola bressol els pins ens hem portat molt bé i tenim molts desitjos per demanar. Desitgem que els infants de la nostra escola siguin feliços amb totes les vivències que compartim tots junts. Desitgem que les famílies cada vegada més formin part de la nostra escola, que el nostre equip no perdi mai la il·lusió i sobretot desitgem que els nostres infants creixin, florin, juguin i gaudeixin i experimentin tots plegats.